Finalment, no es descarta cap via i això inclou acudir als tribunals. El Parlament ha acordat instar l'executiu a reclamar els 177 milions d'euros pendents de transferir per l'Estat a les Illes de 2019. Els socialistes han acceptat l'esmena de Més per Mallorca per tal d'estudiar altres mesures en cas que no hi hagi un compromís de pagament abans del dia 1 de novembre. La proposició no de llei de PSC i Unides Podem ha comptat amb el suport dels ecosobiranistes i el PI. PP i Vox s'hi han mostrat en contra i Ciutadans ha optat per l'abstenció. Quan jo volem i hem de poder seguir en aquesta línia, seguirem reclamant al govern d'Espanya els 177 milions d'euros. Seria una greu errada política per part del senyor Sánchez condemnar a Sísif, a les nostres illes, a tornar a empènyer la ròquia de 177 milions d'euros. Estos son excusas de mal pagador, del que no paga porque no puede, porque se ha comprometido a más gasto del que puede asumir y sobre todo porque no ha sabido gestionar sus obligaciones. S'ha convertit en una malaltia crònica, no?, per les nostres illes i en perjudicis molt greus sobre els serveis públics d'aquestes illes. El que es diu és, home, que l'Estat busqui la fórmula. No, no, anem des de les Illes Balears a plantejar les fórmules que creiem que poden ser factibles. I que trobem que s'ha de dur una via de reclamació judicial, que és legítima a qualsevol govern d'una comunitat autònoma. D'un caparrut que hi havia antes, que era Montoro, ara hem anat una caparruda, quan a Montero. Són mesetarios, no entenen que Espanya és més gros. Ens que no és la funció que tenim aquí, és a dir, que la funció que tenim és empènyer el govern, no fer seguidisme del govern.